Vale, vine cap aquí. Ara esperem les dones que han donat el caldo. Què diu que ja s'han tocat amb la feina? No, ja m'he parat perquè... Dic, hòstia, per terra, perquè... Crec que estic fent, home. Ja no farem de baixada que encara és sol. Baixem cap a Viladrau. Això que vam anar a la tarda. Podeu sortir, sisplau, un moment? Podeu sortir, sisplau, un moment? Ara us passareu a fer totes les fotos que vulgueu amb l'Àlex. Però, sisplau, hem d'obrir perquè si no serà impossible donar trofeus, eh? Sisplau, obriu-vos una mica. Podeu fer les fotos que vulgueu amb l'Àlex. Què vol dir obrir-nos una mica? Cap un, cap aquí, cap allà? Això d'obrir-me... Clar, un collons, és molt raro, eh? A veure que faré una foto. No, si el programa és que... És per al nom i el 28, que és el número 25. Molt bé, perfecte. I ara el guardarem. I ara aquí el teu trofeu dels amics Motor Clàssic Manlleu. I són petes, no? Els importants. Hòstia, tu, carai. A veure que hi ha amb l'Àlex, amb l'Àngel Miralles. Fem una aquí nosaltres. Tu t'enfiles a dalt? Sí. Fem una foto de grup de Regis. Va. Ah, que se gira el xiringuito, eh? Ja podrà. Veniu. Va. Tu, Ja és. Vinga. Sortiràs de matón després, ja te'n treuré, quan estaves allà apartant a la gent. No surt, tira més enrere. Sí. Vale, va, ara una de tot el grup. Que guapos. Poseu aquí l'herba, eh? Ara ens tirem aquí l'herba. No vas allà a respirar. Va. Ara una de tot el grup. Àlex, sisplau. Va, vinga. Li vaig dir molt sempre. Sembla que...
Jo vaig dir que no. No, tu vas dir quan? I vaig dir, bueno, ja que diu bueno, pues no tens collons. Pues bueno, no? I ja li posarà com vulguis. Senyor. Tu sempre el primer. Tu sempre el primer. Això també va bé, Què home. has dit tu? Que bé.